Tu boca es tu credo, el hambre es su abrazo. De las primeras palabras a tu primer trabajo. Tu boca nos une, nos da voz. Es el centro de todo tu gran motor. Dispara tus ideas y las pone en valor. Cuidarla es tu legado, nuestro honor. Tu boca es todo. Vital Dent. Un cop més es veu que el govern està fent coses, està proposant, està governant, està complint amb el que va prometre, amb bases reguladores que impulsa els diferents àmbits, des de la infància, l'entorn educatiu, per a igualtat d'oportunitats, des del desenvolupament econòmic, també amb, el pla de Sant Andreu Avança per l'ocupació, que serà la 10a edició, etc. Un ple força constructiu en aquest sentit també.